El Consell Plenari del Districte de Nou Barris acorda expressar el sentiment de pèrdua d'aquest Consell de Districte i mostrar el nostre acompanyament en aquests moments a la seva família, amics, a col·laboradors i molt especialment a tota la gent de la Fundació Pare Manel, de l'Associació Grup Muntanyès i del Futbol Sala Bavar. Expressar el nostre profund reconeixement per la tasca que el Pare Manel ha realitzat en els nostres barris de Verdum i Roquetes, amb la seguretat de que la Fundació Pare Manel i tots els que al llarg dels anys han col·laborat d'una manera o altra en els seus projectes sabran continuar i enfortir el llegat inesborrable del Pare Manel i de la inoblidable Luisa Alba. Elevar la sol·licitud al govern de l'Ajuntament per a la concessió de la medalla d'or de la ciutat a títol pòstum al Pare Manel. Proposar un espai de treball amb la Fundació Pare Manel i altres entitats implicades o que hi desitgin participar per tal de determinar el format i el moment de les accions institucionals i populars d'homenatge a la figura del Pare Manel a Nou Barris i estudiar la millor manera de reflectir en el nomenclàtor del districte el reconeixement a la figura del Pare Manel i de la Luisa Alba i de la tasca conjunta per als infants i joves dels nostres barris. 5. Comprometre'ns en aquests moments de lògica i incertesa a mantenir el suport institucional i a col·laborar en el creixement i l'enfortiment dels projectes de la Fundació Pare Manel i de les entitats germanes al nostre districte.